Hola, nois i noies, benvinguts un dia més al canal de la comunitat catalana de Nintendo, sóc el Mironet i avui us porto les primeres impressions d'aquest Luigi's Mansion 3, joc desenvolupat i editat per Nintendo i distribuït per Nintendo i que va sortir el dia 31 d'octubre d'aquest any 2019 fent-lo coincidir amb la castanyada i el Halloween per fer-lo així una mica més terrorífic. Era la data adequada. Com sabeu, és un joc que va sortir per a GameCube, no recordo l'any exactament. Després va passar a 3DS, diguéssim, la segona part de Luigi's Mansion. Van reeditar el primer joc per la 3DS i ara mateix ens arriba, com us deia, aquest 31 d'octubre, ens ha arribat per Nintendo Switch. Què tenim? Tenim un joc aproximadament que dura unes 15 hores, més o menys, entre 14 aproximadament a unes 20, depèn les ganes que tinguis de completar el joc al 100% o anar directament per la història, i tenim doncs, un joc de forma amb sobretaula, després de passar de la portàtil de 3DS, i a més portàtil pel simple fet de poder-te emportar la Switch a tot arreu. Jo el joc me l'he aconseguit passar aproximadament en unes 14 hores, vale? Tot i això té contingut online, té contingut online fins a 8 jugadors, si no recordo malament. És un mode que no he tocat gaire, però la veritat és que està bé. I com us deia, us portaré les primeres impressions. Què veurem a continuació? No hi vull fer spoiler, vale? Perquè entenc que és un joc que encara hi ha gent que el vol comprar i començar, diguéssim, amb el joc principal, doncs es fa una mica spoiler. Jo us ensenyaré 5 minuts escassos del joc perquè pugueu veure una mica de què es tracta i com funciona i sobretot com es veu a l'estil visual del joc, que la veritat és que és una passada. Que sapigueu, fora de càmera he començat joc nou i estic justament després, passats els primers 10 minuts de joc, on podeu veure que ara doncs, estic en una espècie de baixos i res, mireu. Evidentment, el Luigi's Mansion sempre s'ha caracteritzat per portar la seva llanterna i en aquest cas tenim un gos. A part de la seva llanterna, s'ha caracteritzat per portar un aspirador a les esquenes, que ara mateix no tinc, però a mi em sembla que l'acabaré trobant. Aquí veiem el gos, que això s'ha vist als tots els trailers del videojoc. I el gos també ens ajuda una mica com de guia si estem molt perduts. I com us deia, aquí teniu l'aspiradora. Evidentment és un joc que ens permet fer fotos i vídeos en tot moment, que això és una cosa que a tots els jocs de Nintendo, o a quasi tots, a Nintendo sempre ho acaba fent. I ara doncs ja tindríem l'aspiradora. Evidentment amb l'aspiradora podem fer la foto aquesta per capturar els fantasmes. Exacte, com podeu veure aquí. Podries capturar els fantasmes, pots aspirar. Bueno, aquí t'està fent el petit tutorial, exacte. Pots aspirar. Exacte. I pots, evidentment, també... no sé com seria aspirar, doncs al contrari. Ah, i a més una cosa nova d'aquest joc és que pots fer exactament això. Que és fer una espècie de salt, si t'ataquen els fantasmes, t'ataquen els ratpenats típics de la sèrie o les rates, pots saltar i la veritat és que és molt còmode. Estàs content amb l'entrenament? Li direm que sí perquè pugueu veure una mica com funciona el joc. Vale? Doncs ens trobem en aquí, en aquesta espècie com de garatge, no? Una casa, una mansió, el que sigui. I aquí podem aspirar, això ja forma part de totes les sagues anteriors, que exactament és poder-li fer llum i a veure què ens dona. Exacte. Aquí tenim una de les joies. A cada, diguem-ho, pantalla, per no fer-vos spoilers, hi ha diverses joies que es poden anar trobant a poc a través del mapa. Com podeu veure, i us veieu a continuació, a tots els mapes hi ha elements que són succionables, ho direm així, o que poden ser també accionables, diguéssim, no? Doncs tenim aigua, podem desfer els cones com podeu veure, podríem trencar tota classe d'objectes, aspirar tot el tema dels llibres, aspirar els ratolins, aquelles escombraries les podríem aspirar escombraries que sempre amaguen alguna cosa, i a més tindríem moltes coses que no podreu veure, perquè evidentment no podré jugar tant. Vale?
Us he ensenyat una mica el que seria tota aquesta zona. Evidentment, les rates, com a tots els Luigi's Mansions, es poden aspirar i acostumen a donar or o diners. Els diners serveixen, evidentment, per comprar alguns tipus d'objectes de les botigues que no us explicaré ara. I heu d'anar al tanto sempre i no perdre el detall, perquè, per exemple, aquí dalt que tenim monedetes que sempre van bé recollir-les. Per exemple, a tots els extintors els podeu petar i ho podeu tocar a quasi tot, diguéssim, les papereres, les fulles dels arbres les podeu aspirar, exacte. Llavors, a la llum, sempre us ajudarà a obrir tot tipus de comportes o a trobar tot tipus d'accessos o senyals. Doncs entrarem en aquesta habitació. Evidentment, ara mateix només tindrem aquesta arma, però us aviso que tindrem més endavant diversos tipus, no d'armes, sinó d'accions que podem fer amb les armes. I la veritat és que estan prou bé. Això m'ho sabia. Ho vaig trobar de casualitat. Us recomano molt que aneu mirant cada racó, que aneu visitant cada racó, perquè a cada... tot sembla ser que es pot tocar. A tot arreu pots veure sota una escala, darrere una paret, darrere la porta. És important que sempre hi fem una ullada, no? Per exemple, aquí veieu una joia, que ara mateix ja me'n recordo com s'agafa, però no us ho explicaré. La veritat és que té moltes coses aquest joc. Té un autoguardat, que també està molt bé. Aquí veiem una altra de les joies. No sé si la puc treure ara o encara no. Veig que encara no puc i necessitaré alguna cosa. Que no recordo si tindré temps d'ensenyar-vos-la ara, el que prenc. Aquí estem a la recepció d'una mansió. Això potser sí que us ho puc explicar perquè es veu a la caràtula del joc. Al final, Luigi's Mansion 1 passava en una mansió, no? Per ser el joc de Luigi's Mansion. Luigi's Mansion 2 passava diverses mansions i era una mica més lineal. I el Luigi's Mansion 3 passa en un hotel. I en un hotel amb bastantes plantes, on cada planta està ambientada amb alguna cosa completament diferent. I aquí tenim els primers fantasmes del joc. És tot això el que hem posat? No. Hi ha moltes altres coses que veureu... Part d'elles les veureu a continuació. Aquí m'ataquen els fantasmes i jo el que haig de fer sempre és il·luminar-los i aspirar-los. Una cosa nova és això. Aquests cops que tu pots fer amb els fantasmes no els has d'aspirar com sempre s'ha hagut de fer, sinó pots utilitzar el propi fantasma com una arma per atacar els altres fantasmes, el qual està molt i molt bé. A més, pots aspirar més d'un fantasma alhora, el qual segueix estant encara millor. A veure si aconsegueixo atacar amb un dels fantasmes a un altre. Per exemple, jo n'agafo un, no? Veieu que només en tinc un, i pico a l'altre fantasma, debilitant-lo i deixant-me perquè després el pugui esperar. Evidentment, això es fan dos fantasmes, però si hi ha més fantasmes, es fa una tècnica molt més entretinguda. Com podeu veure, aquí hi ha una clau, el gos m'està ensenyant que haig de pujar per aquí. Com us dic, el gos sempre es fa com un... No és molt exagerat, però sempre fa com una petita guia. Llavors aquí us les heu d'empescar per passar. L'ideal seria que... Ep, truquen al telèfon. Evidentment no tenim res. Es poden aspirar tot tipus, doncs, de les cortines. Que si vull aspirar això, la carbassa, i llançar-la, es podria fer. Vull aspirar els coixins, es poden aspirar els coixins, vull tocar les papereres, es poden tocar les papereres, i com podeu veure, es pot tocar tot o pràcticament tot. I sempre trobareu aquestes joies que no us explicaré com les podeu agafar. Espavileu-vos, però jo el que sé és que ja aquí us ensenyo això, que es fa així, totes aquestes portes s'obren així. Aquí imagino que podrem agafar la clau així, no recordo si era així o així. Vale, veig que no, que haig apretat la X. Ja tenim la clau que necessitem i il·luminarem la llum perquè podeu veure... Mira, pots obrir els calaixos, evidentment sempre hi haurà, o quasi sempre hi haurà diners o pols. Vale, la pols si no em fa tossir.
Una cosa molt característica del videojoc, que molta gent no sap, és això. Exacte, en tots els jocs, vale, de Luigi's Mansion, tu pots cridar Mario, perquè representa que tu el que estàs buscant és el Mario, i a cada pis fa un Mario diferent, crec. En aquí també podries desbloquejar doncs, això en qüestió. Aquí veiem una altra joia. Vale? Les joies, com veieu, estan entre cometes amagades. Hi ha joies... diguéssim que aconseguir alguna joia és fàcil. Aconseguir-les totes és difícil. Havia, abans no sé si us heu fixat que les joies eren quadrades i aquí és com una espècie com de... no sé massa de joies, però això no sé si és un diamant, crec que no. Però bueno, cada joia té, diguéssim, la seva forma independentment de quin pis estàs. Llavors tu has de tenir 6 joies del primer, 6 joies del segon, 6 joies del tercer, dels pisos que hi hagin. Vale, no sé si heu de veure alguna cosa més. Crec que no, perquè al final hi ha molts vídeos online, segurament molts l'heu vist. Jo us haig de dir que és un joc que és molt recomanable si voleu passar una estona, en portàtil a jugar de fàbula, els controls són genials, i totes les habilitats i tots els enigmes que li han posat en aquest Luigi's Mansion estan molt, molt i molt bé. Espero que us hagi agradat, fins aquí les primeres impressions d'aquest Luigi's Mansion 3 per a Nintendo Switch, que va sortir el 31 d'octubre, i ara que s'acosta Black Friday pot ser una gran opció de compra. Moltes gràcies, i fins la pròxima. Adeu!